Mínimo vital. Por lo tanto, queda convalidado el Real Decreto. Doncs saludem a la sociòloga Iolanda Fresnillo. Què tal? Bona nit, com estem? Bona nit, molt bé. I en Roger Medina, economista de la Universitat Pompeu Fabra. Bona nit, Roger. I expliquem als nostres espectadors, vaja, segur que ja ho saben, però qui se seia aquí la setmana passada ara és conseller d'Empresa i Coneixement, Ramon Tremosa, és a dir que no sé si ara et tocaria tu. No tinc cap aspiració a ocupar aquest càrrec. Desitjo molta sort al Ramon. Molt bé. Escolteu-me, comencem, no sé si a parlar d'això mateix que amb el que hem arrencat el programa. Aquesta tarda s'ha aprovat aquesta llei per regular el preu dels lloguers, una norma que no afectarà els petits propietaris, però que s'haurà d'aplicar a 60 municipis catalans de més de 20.000 habitants, i la principal novetat és que per primera vegada es posa un topall a l'augment de preus del lloguer. Calia fer aquesta regulació? Bé, jo en primer lloc vull dir que en general les regulacions de preus crec que hi ha un consens força majoritari, especialment en el mercat de l'habitatge, de diversos estudis econòmics que tenim sobre la taula i diverses experiències internacionals que acrediten que aquesta no és una bona política. Que els preus del lloguer no sigui el mecanisme òptim per dur a terme una intervenció pública en el mercat de l'habitatge vol dir que els poders públics han de romandre inactius? No. Òbviament els preus del lloguer a Barcelona en concret entre el 2014 i el 2019 han incrementat un 42%, no? Per tant, és obvi que requereix d'alguna acció legislativa per tal de donar sortida a aquesta problemàtica, però des del punt de vista de la regulació econòmica, el control dels lloguers en general no és una mesura efectiva per solucionar aquest problema. Tenim experiències que es pot reduir l'oferta, tenim experiències que pot produir-se un deteriorament de la qualitat del parc d'immobles, experiències on es pot reduir la mobilitat laboral i sobretot també llistes d'espera, no? Perquè si el preu es manté fixa i la demanda segueix creixent, el que és d'esperar és que cada vegada doncs, hi hagi més gent que vulgui perquè el preu vulgui anar a veure perquè el preu està fixa, no? I aleshores això pot ser un problema des del punt de vista de l'eficiència. Iolanda? Jo penso que sí que era necessària. Penso que les experiències d'altres ciutats també es valoren segons des del punt de vista del que les valoris, a vegades les valoracions econòmiques fetes en funció, per exemple, de quins són els beneficis del propi sector, doncs, òbviament la valoració pot no ser tan positiva i alguns d'aquests estudis que s'han fet a altres ciutats, com el cas de Berlín, per exemple, està fet des del punt de vista d'un portal immobiliari, aleshores, clar, la seva valoració possiblement no sigui tan positiva. Penso que era molt necessari per això, no? Perquè els preus estaven pujant de forma desorbitada, posant en perill un dret, que jo crec que és una cosa que hem de tenir sempre sobre la taula, que és un dret fonamental, l'accés a l'habitatge. Penso que s'ha d'aprovar d'alguna manera, perquè no tenim de moment cap altra mesura sobre la taula per limitar aquest increment en espiral dels preus, i que aquests efectes secundaris hem de veure, no? I hem de veure si fins i tot els podem aprofitar, no? Perquè per mi, per exemple, que hi hagi gent que abans posava el preu a l'habitatge en el mercat a un preu exorbitant, fins i tot fent pujades del 50% sobre els lloguers que tenien abans, diguem, abans que s'acabés el contracte, i que per tant estaven especulant, i que el posin a la venda i es desfacin d'aquest habitatge i que d'alguna manera això faci baixar el preu de la compra i les administracions públiques poguessin fins i tot comprar aquests habitatges a més baix preu i promoure l'habitatge social, doncs no seria una mala cosa des del punt de vista del dret a l'habitatge. Des d'un punt de vista econòmic, doncs, òbviament, reflectiria pèrdues en el sector immobiliari, això. A curt termini sí que és innegable que les polítiques de control de rendes i en general de control de preus beneficin a les persones que en aquell moment gaudeixen d'un habitatge en
règim de lloguer, no? Perquè és obvi que a l'hora de renegociar el contracte estarà sotmès a la limitació de l'índex de referència. El que passa és que ens hem de preocupar, jo crec, més pels efectes dinàmics, és a dir, els efectes que es poden produir a llarg termini, perquè, com dic, aquests efectes que s'observen en diverses ciutats que han introduït el control de rendes, com Massachusetts, com San Francisco, etc., i on s'han fet estudis, també tenim el cas de Berlín, cas de París, etc., el que s'ha d'analitzar, òbviament, no podem agafar i dir què ha passat d'aquí un mes o dos mesos des que ha entrat en vigor. No? Això són anàlisis que s'han de fer a llarg termini. I els efectes aquests adversos que esmento es poden observar més a llarg termini. I amb això que comento del deteriorament i de la reducció de l'oferta, que crec que és especialment problemàtic perquè pot agreujar el problema. No? Perquè si estem parlant que existeix una demanda i aquesta demanda no és satisfeta i a sobre hi ha certa oferta que és retirada del mercat i es redirigeix, per exemple, a la compra-venda, doncs aquí ens podem trobar amb un problema. Però hi ha una consideració que vull fer, i és que en general les desgravacions fiscals que es van fer, que tenien una intencionalitat política de promoure el règim de propietat, eren unes gravacions fiscals que eren anòmales a Europa, perquè la desgravació es produïa pels interessos i pel capital, i bàsicament políticament es va promoure un règim de propietat, i quan altres països tenien provisió pública d'habitatge amb taxes elevades, aquí doncs, és del 4% avui dia segons l'OCDE, taxes properes al 40% als Països Baixos i casos de ciutats concretes com per exemple l'exemple de Viena, que és una ciutat de molta llarga trajectòria en aquest àmbit. No? Llavors, aquí políticament doncs, hi ha hagut certs interessos que no s'ha volgut trobar una solució des de fa molts anys en aquesta problemàtica, i crec que cal incidir en això. Passa que en això segurament estarem d'acord, és a dir, que a llarg termini, per mi aquesta mesura no pot anar sola, a llarg termini ha d'anar acompanyada de la construcció d'habitatge públic amb condicions d'accés social, ha d'anar acompanyada de mesures per afavorir la rehabilitació i el manteniment de l'habitatge. Els propietaris tenen l'obligació de mantenir l'habitatge en condicions, si no ho fan perquè les condicions del mercat no els ho afavoreixen, estan incomplint la llei, és a dir, és una obligació del propietari, i per tant s'ha d'acompanyar de tot això, no pot anar sola la llei. El dret a l'habitatge és molt més complex que una simple llei de limitació de preus. No? De fet, aquesta norma deixa algunes excepcions, no s'aplicarà en obra nova, tampoc s'aplicarà als petits propietaris que depenguin econòmicament dels ingressos del lloguer, i hi ha també les excepcions de les reformes i millores dels pisos. Sí. No? Una de les problemàtiques que es va observar amb el cas de San Francisco amb les reformes i millores era que si precisament un dels mecanismes que excepciona l'aplicació de la contenció de rendes és fer obres, ens vam trobar que el 15,3% dels habitatges sotmesos al control de rendes es van fer moltes obres de millora per tal de poder sortir del control de rendes, i per tant el que va provocar va ser un increment de la renda mitjana de les persones que habitaven els habitatges al control de rendes. És a dir, al cap dels anys el que havia passat és que hi havia hagut una substitució progressiva per gent de renda baixa, i la gent que es podia permetre aquells habitatges que havien estat millorats. Aleshores, aquests efectes crec que el legislador els hauria de contemplar. No conec exactament perquè no s'ha presentat cap memòria econòmica, però sí que és veritat que hem de veure que s'apliqui per veure què passa. Però ja veurem si s'acaba aplicant. Però aquests efectes estan passant ara a Barcelona, per exemple, d'expulsió de persones amb rendes baixes mitjanes. Vull dir que això es dona sense aquesta qüestió. S'ha posat topalls. Exacte. Parlem d'una... En fi, ja veurem quina vida té la llei, que com diem, tot just avui ha acabat de ser aprovada. Veurem també si el Constitucional acaba, no sé, li acaba ficant-se sobre de la llei, si és que el govern del PSOE doncs així ho decideix. Dèiem que dijous passat vam saber també de les negociacions de la fusió de CaixaBank i de Bankia, dues entitats ara mateix amb seu social al País Valencià. Aquesta entitat serà la primera del sistema bancari espanyol amb uns actius de més de 660.000 milions d'euros. Qui creieu que guanya, qui perd amb aquesta operació? Bé, jo crec que sempre que analitzem les fusions hem de tenir en compte un pes i un contrapès. No? Hem de posar una balança i veure quin dels dos resultats de la fusió pesa més. Normalment es posen a un costat els costos que es pot estalviar derivat de la fusió, de la nova entitat que es crea, i per l'altra banda la possible concentració i per tant el poder de mercat de la nova entitat. En aquest cas bàsicament el que veiem és que algunes estimacions apunten que els costos que es podrien estalviar de la nova superentitat del sistema bancari serien d'uns 500 milions d'euros. Aleshores, això costos són a base de... Sí, clar, hem de tenir en compte que aquí costos... O sigui, sí que és veritat que el sistema bancari a tota Europa i al món està patint un procés intens de digitalització, i per tant el que és la prestació del
el servei directament a la persona, això es anirà reduint i es produiran serveis telemàtics. No? Aleshores, el procés de substitució i de tancament d'oficines crec que és inevitable i crec que s'ha de saber gestionar. I com deia, hem de veure si els costos relacionats amb aquestes eficiències són superiors al perill de la concentració i l'increment del poder de mercat. Hem de tenir en compte que s'estan fusionant el tercer i el quart banc més gran i el sistema bancari espanyol ha patit un procés de consolidació i de desaparició molt, molt gran. No? Pot ser la primera i pot ser que en vinguin més. Sí, sí, sí. El fet que el banc de Sabadell diguem acabi en mans del Santander o del BBVA diguem, gairebé es dona per fet diguem en alguns mitjans econòmics d'aquests tipus Bloomberg, internacionals i de la casa, diguem, de Catalunya. Jo penso que a més el Roger ho ha dit molt bé, no? Hi ha aquest perill de concentració de mercat molt important, però no només això, sinó l'efecte del too big to fail, que diuen els anglosaxons, no? Construeixes una entitat, ja són dues entitats amb bastant peus de fang, doncs és encara més, no? I en una hipotètica situació com la que va passar 2008-2010 de disfuncions en el mercat financer, doncs, no la pots deixar caure perquè que caigui, diguem, té impactes sistèmics, no? Té impactes en el sistema financer. I això és un perill. I això és un perill per la gent i és un perill per l'economia en general. No? L'altre que perd, doncs, òbviament, els treballadors i les treballadores, està parlant de més de 7.500 acomiadaments de sortida, és a dir, només per la fusió. Després hi ha aquesta adaptació al procés de digitalització que veure cap a on porta en general en el sector bancari, però després també hi ha les possibles pèrdues cap a l'erari públic, diguem, no? L'Estat va posar, em sembla que són 23.000 milions d'euros a Bankia, 24.000, dels quals 3.000 ja s'han donat per perduts, i segons quines siguin les valoracions, no? La valoració de mercat de les accions de Bankia, doncs clar, diguem, algunes estimacions, com les que ha fet el diari El Salto, diuen que perdrem entre 15 i 17.000 milions d'euros, que se sumen als 60.000 milions diguem, del rescat bancari. Per tant, això també té un impacte negatiu sobre tots i totes. Sí, no, jo estic molt a favor amb això del risc moral, no, del too big to fail, que una vegada tenim una entitat sistèmica, doncs en darrera instància està avalada per l'Estat. No? Els passius d'aquella entitat estan avalats per l'Estat i això és públic i notori i ho sabem. El que passa és que en el sistema bancari, el Banc Central Europeu, des del mes de juliol, porta diguem, incentivant una mica les consolidacions i les fusions perquè preocupa que arran dels impagaments que vindran derivats de la crisi del coronavirus, els bancs no disposin dels requeriments de capital per tal de poder suportar aquestes pèrdues. I aleshores el Banc Central Europeu, el Sistema Europeu de Bancs Centrals i en definitiva els reguladors que han de garantir l'estabilitat financera estan preocupats per aquest tema, però a l'altre costat tenim les autoritats que han de garantir la competència, que aquestes s'han de preocupar perquè hi hagi una competència efectiva en el mercat. I per tant veurem què passa, veurem si la fusió l'acaba analitzant la Comissió Europea, perquè per exemple el Banc de Santander quan va comprar el Popular va ser analitzat per la Comissió Europea i per tant hem de veure si finalment ho analitza la comissió o ho analitza l'autoritat de la competència espanyola i què conclou. Però bueno, i després hi ha tots aquests diners per recuperar. Òbviament, el gran problema d'això és que la participació de l'Estat, una vegada es fusioni la nova entitat, la participació de l'Estat es diluirà, perquè l'entitat gran... És a dir, es redueix el percentatge d'accions que té l'Estat, que d'altra manera no ha exercit diguem, aquest poder sobre Bankia. No? És un banc eminentment públic, no? Majoritàriament públic, però l'Estat no ha fet diguem, de propietari en aquest banc. Sí. Doncs ja que parlem de reestructuració d'oficines bancàries, de gent que aniria a l'atur, parlem d'atur i de treball. Segons l'Eurostat, l'Agència Europea d'Estadística, el mercat laboral espanyol, és el que més ocupació està perdent de la Unió Europea. Però segons la darrera enquesta de població activa, l'EPA, publicada a finals de juliol, la pandèmia va destruir 1 milió de llocs de treball a Espanya, sense tenir en compte els expedients de regulació temporal d'ocupació, els ERTO, que superen els 3 milions de persones. No sé quin panorama tenim. És molt preocupant. En De Guindos, que normalment no estic gens d'acord amb ell, especialment amb el tema de les fusions, per exemple, l'altre dia deia que el més difícil de recuperar seria els llocs de treball. No? Clar, Espanya té diverses consideracions diguem, que fa que tingui aquesta major destrucció de llocs de treball. La primera és la dependència del sector turístic, no? I l'impacte que la Covid i la crisi econòmica ha tingut en el sector turístic i sector serveis en general. No? I l'altra és la regulació laboral, no? Que permet fàcilment i de forma molt barata aquesta destrucció de llocs de treball. No? En aquest sentit és bastant bona notícia que també ha passat aquesta setmana, no? Aquest anunci de que es revisaran alguns aspectes
de la regulació laboral, no? De la reforma laboral, no? De la reforma laboral, exacte. Sobre l'atur, no sé si... Ah, sí, sí, no, jo només volia dir això, que el mercat laboral espanyol, en general, sempre quan venen crisis, diguem, l'elasticitat de la destrucció d'ocupació, no? És a dir, si el PIB cau un 1%, l'ocupació sempre acostuma a caure. A més, tenim un mercat laboral que és molt disfuncional i, en general, jo crec que es deu en part a l'estructura productiva del mercat, però també es deu a la regulació laboral disfuncional i que, en general, les taxes de temporalitat són superiors en tots els sectors. En aquest sentit, crec que el règim dels ERTOs, mentre existeixin mesures de restricció sanitària, és important que es mantinguin, perquè si l'autoritat sanitària ordena el tancament de certs negocis, etc., i de certes dependències, doncs, òbviament, aquí hi ha d'haver un règim de protecció perquè s'està imposant un tancament obligat, no? Uh-huh. Però també hem de veure fins a quins límits i pressupostàriament on es pot arribar. Els pronòstics del Fons Monetari Internacional, del Banc d'Espanya i la Comissió Europea fixen la caiguda per finals d'any de l'economia espanyola per sobre del 13%, cosa que dependrà d'aquesta segona onada de coronavirus, que de fet no ens ha deixat, i de la capacitat de recuperació. En canvi, però, sentíem també la ministra d'Economia espanyola, Nadia Calviño, anunciant que l'economia creixerà un 10% el tercer trimestre. En què ens quedem? Quin pronòstic? Però les dades que has donat són de caiguda anual o trimestral? El 10% al trimestre i el 13,5% i l'anual. Anual, exacte. Anual. És que hem d'anar... anual. Sí, perquè a vegades es barreja la caiguda trimestral, no? Perquè com que el trimestre passat vam decréixer molt, és molt probable que veiem un creixement trimestral, però l'acumulat de l'any, com que hem tingut una caiguda molt forta en les primeres èpoques de l'any, en l'agregat veurem una caiguda, és evident. De fet, veurem segurament la caiguda més pronunciada de la Unió Europea o de l'OCDE, com acrediten les dades, no? I l'important segurament no està en aquesta caiguda, que hi ha, diguem, des de que s'estan fent prediccions, s'està dient que l'estat espanyol s'estarà entre el 12 i el 14%, es van movent entre aquestes xifres, ara estan al mig, just en el 13, no? Però hem de veure. Jo crec que hi ha dues coses que hem de tenir en compte, és això com afecta la gent, no? I afecta això, no? En destrucció de llocs de treball, i per tant, què s'ha de fer per aquesta recuperació i què passarà l'any que ve, no? Perquè ara ja sabem que aquest trimestre potser es recupera una mica l'economia, no del tot, perquè aquests sectors, diguem, que empuixen com el sector turístic o el sector de la restauració, doncs aniran a mig gas o a zero gas, diguem, el turístic, per exemple, o el sector del turisme de congressos, no? I per tant, poc podem créixer per arribar a aquest 10%, no sé d'on treu les dades la ministra, però bueno. Però en qualsevol cas, què passarà a partir de l'any que ve? No? Què passarà a partir de que aquest concepte de la nova normalitat agafarà una altra dimensió, no? Perquè haurem de conviure amb el virus, segurament amb algunes mesures sanitàries, no? Però l'economia haurà d'agafar una altra dinàmica, no? I aquí jo, des de que vam començar aquesta secció, vinc dient, a mi em falten plans sobre la taula per veure què passa amb la indústria en aquest país, per veure què passa amb l'agricultura, per veure què passa amb el sector servei més enllà del turisme, no? Com es posen sobre la taula plans de xoc a nivell econòmic, perquè, bueno, empresa que tanqui, tenir alternatives i tenir propostes per veure què passa amb això, sí, no? Sí, sí. Estem pendents dels diners d'Europa, en tot cas, no sé si més que plans... Sí, estem pendents d'aquests 140.000 milions que en teoria han d'arribar i veurem en què ho destina, diguem, el govern espanyol, com ho distribueix, en quins terminis. Després hi havia tot el debat de la condicionalitat o de la no condicionalitat. Sí que pot ser que finalment haguem de, diguem, complir amb alguns compromisos per tal de garantir que efectivament aquests fons arriben, però jo crec que és molt important que aquests fons es redirigeixin cap a reptes futurs, com per exemple la digitalització, la mobilitat sostenible i sobretot la innovació, no? Perquè la inversió crònica, diguem, el règim d'inversió a Espanya en termes d'innovació, doncs pateix d'una... Però hi ha un perill real de que aquests diners, o part d'aquests diners, una part important, vagi a fons perdut, diguem, per exemple, a rescatar empreses del sector turístic. I per tant, hem d'estar alerta perquè realment, per això dic que falten plans, no? Ja. Els diners poden arribar o no poden arribar, però on què, es destinen, no? Aquests diners i per què són és molt important. Acabem fent un apunt sobre la possible derogació parcial de la reforma laboral, que abans ho apuntava la Iolanda. Sembla que això genera divisions al si del govern. La vicepresidenta Carmen Calvo ha anunciat una derogació parcial durant el segon semestre d'aquest any i el president de la Confederació, la COE, Antonio Garamendi, ha anunciat que ara no toca. Creieu que això ho veurem o...
Jo crec que ara toca més que mai. Fa anys que toca, però ara toca més que mai. No sé si ho veurem, i no només depèn de la voluntat del govern, sinó també d'aquests equilibris, diguem, parlamentaris en el Parlament, però crec que és el moment de protegir els treballadors i les treballadores, garantint, no?, que aquesta immensa flexibilitat que té l'empresari per no, contractes parcials, contractes temporals, doncs es limiti una mica i per tant es faciliti generar llocs de treball de qualitat i més estables. Jo crec que la reforma laboral no s'acabarà derogant, més que res perquè també hi ha interessos dintre del propi Consell de Ministres i la veu de Nadia Calviño és molt important, perquè no oblidem que és una euròcrata i per tant és l'encarregada de portar les negociacions. I precisament crec que els ajustaments relatius al mercat laboral, derogar la reforma laboral precisament quan parlem de condicionalitat per als fons rebuts, no anirien en aquesta línia, perquè una de les principals coses que reivindicava, per exemple, el ministre de Finances holandès en les diverses reunions de l'Eurogrup, era que, doncs, que volia aplicar una estricta condicionalitat a aquests préstecs. I crec que la reforma laboral, derogar-la, no, diguem, no aniria en la línia amb aquestes obligacions europees que més o menys ens volem comprometre per tal de poder percebre aquests fons. I per tant, jo crec que per pur pragmatisme polític, més enllà de si derogar-la seria procedent o no des del punt de vista de l'eficiència econòmica i del funcionament del mercat de treball, crec que per equilibri polític no és quelcom que passarà. Molt bé, doncs moltes gràcies, Iolanda Fresnillo. Gràcies, Roger Medina.